Ai. Els suspiritos, saps? Epa. És que ja només ens queda... Què? Com es diu sospirar en català? No ho sé. Ara no ho sé. Bueno, que algú ens ho posi als comentaris. Ja només ens queda sospirar i resar perquè algú vagi bé. Com esteu, tribuneros, tribuneres, gironins, gironines? Farem una oració així del Girona. Què et sembla? Un pare nostre que esteu en el cel? Sí, abans de començar cada prèvia el farem. Aviam si va bé. Sí, serà el recital. Bueno, sí, fins que guanyem. Guanyem. Vale, però te l'has pensat? No, l'haurem de pensar. Però ha de ser rotllo del Girona. Però ara no... Ara no. Per la pròxima. Ara és com demà guanyem, saps? Però bueno. Vale, ok. Bueno, com esteu, tribuneros, tribuneres, gironins, gironines, bon estiu, bon Nadal, feliz Halloween, grupo. Soy Vanessa, estic ja posant coses aquí al costat perquè avui traurem la pissarreta, perquè tenim moltes baixes. Benvinguts a la prèvia de l'Atlètic contra el Girona, setmana de Lliga patrocinada per Casa Modena, com cada prèvia. Després farem la porra també. Setmana de Lliga que ens permet oblidar-nos una mica del dia del Levante, no? Bueno, cuidado. Del tema del Levante, però cuidado perquè... O pot anar pitjor. Bueno, aviam, és molt... O sigui, fer-ho pitjor que el dia del Levante és molt difícil. Aviam. Però bueno, clar, és una setmana de 3 partits. Però és que, objectivament, si haguessis guanyat contra el Levante, ja ho sé que l'acumulatiu com fa tot que encara sigui pitjor, però el més probable que sa mamés perdis. Sí, vale. Clar. Però no que perdis. Però pots perdre d'una manera o pots perdre d'una altra, vale. Saps? Això... Llavors divendres igual. I si els 3 són de manera com l'altre dia, doncs és una setmana que, bueno... Vale, i aquí, o sigui, no anava a llançar la pregunta com tan aviat, però perdent com es va perdre contra el Levante, si contra l'Atlètic de Bilbao es perd, però de manera lamentable, diguéssim, jugant malament i sense ganes i tot això, i contra l'Espanyol es veu una cosa similar, podria començar a ser el moment de plantejar-se coses i de canvis, que tots sabem quin és el canvi que... Bueno, és que clar, és que jo contesto normalment els comentaris, i molta gent es deia, no, però Mitchell no sé què, que tu vas dir-ho en el clip, que el clip, que enhorabona, ha tingut més de 100.000 visites, tio. Enhorabona, ets molt bo, tio. No, tu també, home. No, jo no dic quasi res, dius tu que Mitchell fora. Bueno, però... Jo no estic en autobarco, a mi no m'hi posa. Bueno, pues gràcies. Són 50 euros. Clar, jo al contestar dic, és que clar, hem de fer canvis. I quin canvi fem? Jugadors no pots canviar fins al mercat d'hivern. La directiva... És que hi ha molta gent que el canvi que veu... O sigui, hi ha molta gent que t'arregla el món fent que jugui Livakovic. Canviant el porter. Sí, ja ho he dit. Vull dir, tu canvies el porter i què t'arregla? Potser t'encaixen un gol menys. Bueno, te n'haguessin fotut 3. Sí, però tampoc t'assegura res. Però és que no, canviar de porter no et canviarà res, dic. No, per això. Però igual, canviar de jugadors no pots perquè no pots portar ningú nou ni treure gent que no vulgui estar aquí fins al mercat d'hivern. La directiva, tothom sap que no canviarà. I encara que canvin, què t'arregla? Perquè el problema és de joc. Sí. Saps? Sobre la gespa no t'arregla res, la directiva. L'únic canvi possible seria... El tema de la directiva, jo crec que, en plan, l'altre dia es cantava directiva dimissió. Si per una cosa de màgia ara agafés tota la directiva i dimitís, jo crec que seria pitjor a corto plazo, que és el que necessitem ara, millores a corto plazo, perquè un equip sense directiva no té cap rumb, saps? Si se'n va un, entraria un altre, però vull dir, igualment no et canviaria per res. Sí, però necessites com... O sigui, un canvi de directiva és un canvi per la llarga, saps? Perquè comences un rumb que l'has de començar a traçar ara mateix, clar. Saps? Llavors, el problema és que els jugadors no es creuen el discurs de Mitchell, crec jo. Es va veure amb la baralleta de l'Arnau i hi ha molts que no es van barallar però que tampoc se'l creuen. També hi ha, o sigui, òbviament el problema de la planificació de la plantilla sabem que hi és, però ja des de l'any passat. Sí. Òbviament això és un problema que té conseqüències també a l'hora del joc o el que sigui. Però clar, d'aquí a que la directiva es canvi tota, potser la figura del director esportiu seria la que... Sí, però igualment, la primera temporada de primera, que vas quedar al desè, me'n recordo. No la primera temporada... Comences anant... No, em refereixo. A l'equip que tenies era molt pitjor que el que tens ara. Per això. Més enllà de l'any que quedem tercers i que tot funcionava sol, hem tingut molts pitjors equips. Moltes pitjors plantilles. Sí que trobo d'aquesta plantilla és que està descompensada en posicions. Això sí,
I a nivell de lo que es vol jugar... No, vull dir, és una realitat. Vull dir, ara mateix que anem a jugar contra el Bilbao, no tens Witzel, no tens Víctor Reis, et plantes amb un central que és Blind, després tens Francés, és veritat, i Arnau et pot fer la d'allò, però bueno. Sí. Ara després traurem la pissarreta i farem l'alineació. Hauràs d'anar amb Solís per la vida. Ara farem l'alineació, però... Clar, això és cosa d'una mala planificació de plantilla. Sí, el que demanem a Bilbao és... No pots anar tal com estem a Bilbao demanant resultats. En plan, un mínim un empat, mínim no sé què, no sé quantes. La veritat és que no. És sensacions. És que marxem de Bilbao amb la gran majoria de gent veient, i sobretot que veient un canvi. Veient un canvi d'actitud, sobretot. I si és de joc ja encara que millor. O sigui, el tema és, no pots perdre tu, t'han de guanyar, perquè contra Levante no ens van guanyar, van perdre nosaltres. Contra el Levante, contra el Rayo, contra el Sevilla, tots aquests. Sí. No és que guanyi, és que perds tu. Exacte, que et guanyin perquè siguin realment que siguin millors, que ho són. El Bilbao és un equip de Champions, no cal dir... seria un estil Villarreal. No cal dir res sobre l'Atlètic de Bilbao, que a més només té la baixa... Vivian, crec que s'ha lesionat. I Nico Williams no sé si arriba o no. Però segueixen tenint infinitament millor plantilla que nosaltres. Plantilla de Champions. I nosaltres tenim moltes baixes. Abel Ruiz, que s'ha lesionat, no sabem com. Bueno, avui ha aparegut que està lesionat, el tio. Sí. Ha estat 2 partits de convocatòria que no ha jugat i s'ha lesionat. Sí. No sé, deu entrenar amb molta intensitat. Molta. Aviam, o potser al pujar i baixar del bus es lesiona, no sé. Però què bus? Si no van ni amb bus. És veritat. Del cotxe. Del cotxe. Tenim Abel lesionat, tenim Víctor Reis sancionat, tenim Witzel sancionat, David López, que ja estava lesionat, Sigankov lesionat, Lemar lesionat i Joel Roca, que s'han anat amb al Mundial. Que han demanat que estigués per demà i viatgés, que anés amb la selecció de dimecres, sí. I d'allò ha dit que la Real Federació Espanyola de Futbol ha dit que Nanai, que avui cap allà. He llegit que el Getafe també el Getafe també va demanar... No, el Getafe es volia negar que hi anés. Bueno, però que els hi traurien punts. Però si nosaltres ens treuen punts... No hi perdríem pas gaire res, perquè tenim un punt. Estaríem en negatiu, tu. Seria com el Monopoli, això. Això és un... El Getafe no sé quants punts té, però nosaltres ens la pela bastant fort. Té algun més, sí. Sí, no és gaire difícil, però nosaltres si ens treuen punts no li veig un problema. No hi perdríem gaire res. No hi falles en el plan, jo crec, No. Bueno, en fi. Però les falles són a València, què dius ara? A València? Has dit València? Pues si van últims. És que he vist un fart de comentaris d'aquests. En què estrella estarà? Sí, ens ha passat algun. Sí, el meme d'en Pol diguem que van últims. En què estrella estarà? No, ha donat la volta a tot València. A tot València, a tot Girona i a tot... Mare de Déu, tu. Bueno, aviam. Alineació per demà, perquè és un tema... Complicat. Traurem la pissarreta. Hem pintat un 4-2-3-1 perquè jo crec que és el sistema que últimament venim jugant. I aviam, pot ser un 3-5-2 pels jugadors, no te canviaran massa. Llavors, diversos temes aquí. M'apartaré una mica el micròfon per posar la pissarra aquí. Vols que te la parti jo també? No, tu no. No? Vale, moltes gràcies. Ja el poso jo aquí. Porteria? No, comencem per dalt. Sí, per dalt perquè jugarà Benat, no? És el més fàcil, sí. A dalt, Benat. Vale? Benat. Ara us ensenyo com queda tot, Benat. Aquí, Ounahi, al mig apunta Ounahi, jo crec que està bastant clar. Sí. I aquí poso, sí, no? O sigui, tu estàs donant per d'allò que aquí juga Solís, no? L'altre dia van estar molta part del partit, Ounahi... Bueno, perquè l'altre dia estaves amb 10 o amb 9. Ja estaves amb 10. Ounahi van... No, Ounahi, quan vas tenir 11, va ser dels millors. No, sí, clar. Després el tio anava caminant pel camp. És el que desequilibrava. Llavors, la pregunta és, a les bandes, és Asprilla Brian Hill? Asprilla Brian Hill, però com? Asprilla... Però com? Perquè els dos són esquerrans. Jo ficaria Asprilla esquerra. O que entri Porto, que no la veig malament, tampoc. Bueno, l'altre dia va ser dels únics que va tirar de... Sí, però el Levante jugava ja a mig gas. Llavors, els dos pivots, jo crec que està bastant clar. Solís, ara vaig a dir una barbaritat, Però, aviam... A veure què dius. Té destellidos, Però si no s'ha fet puto control, que se li escapen tots, tio. No, l'altre dia, aquí un partit va ser a Vigo, va sortir i té destellitos, No està mal, Solís? Ojo, Solís, que està... Però si estaves demanant que el venguessin.
a la pretemporada, però, bueno, en plan, jo què sé, per ser Sí, optimista. per jugar 5 minuts està bé, no? Clar, a la pretemporada vam guanyar quasi tots els partits, saps? Però ara és que estem perdent absolutament tot. Ja, tio, quin canvi, o sigui, de la pretemporada ara. I mira que ara tenim jugadors, hem fitxat jugadors, i tot i així estan pitjor la pretemporada. Sí, rei. En fi. Déu-n'hi-do. Solís i Van al doble pivot, vale? Estem parlant de que Abel Ruiz de la pretemporada dèiem que seria el seu any. No, nosaltres no ho vam dir. Bueno, Nosaltres vam dir... va fer un partidazo que tothom va dir, ja està. El fitxaje del punta és Abel Ruiz. Venga. El Benzema espanyol tenia... És que aquí se creia allò, mare de Déu. Bueno, en fi, m'estalviaré comentaris. A l'esquerra, Àlex Moreno, de Sí, lateral. perquè no en tenim més, tampoc. Com els lesioni aquest ja estan ben fotuts, eh? Àlex Moreno, Blin. Sí, perquè tampoc tens més. Vale, i aquí és on... Francesc Arnau. Cuidado el Bernau, que amb la bronca que van tenir. No, Francesc Arnau no, Francesc Hugo Rincón. Sí? Jo crec que Arnau... Arnau fumava. Sí. Francesc de central. O això o jugar amb 3 a darrere. Sí, però si jugues, ja ho he sopesat, jugar clar, amb 3 de després- darrere, però has de ficar Arnau i És que Francesc això- de centrals. Jugar amb Arnau i Francesc de centrals és, bàsicament, tirar-te un tiro Una al peu. cosa que em sorprèn és que del B no ha convocat a cap central. Ha convocat a gent, però cap central. És que, realment, si tens Arnau de Bueno. suplent, tampoc te fa falta. O sigui, Ja, tens però... Francesc... O sigui, si estàs... No sé. Jo crec que no. Se lesiona un, se Aquí ha lesiona convo- Blin i... Aquí ha convocat el B? Papa de Meva, el Las, un porter Vale? i en Gibi. Bueno, en Gibi. Aviam, Al mig. Ah, en Givert. Bueno, Las i Gibi pel mig i després ja... el Papa també va jugar el Papa de Meva, lateral esquerre. lateral esquerre, no? Vale. I un porter. Vale. Llavors, centrals. No entenc el del porter, però... Blin francès, lateral dret Hugo Rincón, i jo crec que a la porteria ja entrarà l'Ivakovic. És que a la roda de premsa ha dit, no lo voy a decir, Ja. i amb això ja t'ha dit tot. Ja ho he sentit, sí. L'Ivakovic. Roda de premsa que es sentia com el cul. Sí, tio. En fi. Llavors, te queda una mica així el tema. Te queda. Oi. Ja estarà content el senyor que demana l'Ivakovic tot el dia pels Que ets comentaris. tu. No, hi ha un que tot el rato. L'Ivakovic. Aviam, jo dic, canviant el porter... Vale, canviar el porter, el que vulgueu. No soluciona res. No, O sigui, i menys demà. O sigui, si canviant el porter te soluciona alguna cosa, és que tens un problema greu perquè vol dir que t'han arribat a xutar 27 vegades. Perquè que un porter et guanyi un partit vol dir que t'han xutat moltes vegades i que tu has fet un gol de merda. O que et pari 3 penaltis. Vale. Per exemple, però això quantes vegades passa? Una de cada 25, Una. que ja ho va fer Gazzaniga. Correcte. Llavors, l'Ivakovic portaria Blin, francès de centrals, Hugo Rincón lateral dret, Àlex Moreno lateral esquerra, doble pivot Solís i Van, per davant Unagi, i llavors Brian i Asprilla hauran de jugar per les bandes, els dos són esquerrans, veurem com ho acaba fent. Hòstia, però has ficat Hugo Rincón a la banda? Una banda Hugo Rincón a Esprella em fa molt de por. Per això t'he ficat a Brian a la cama Ah, vale. Sí. Vale. Per això t'he ficat a Brian a És cama el que anava a dir ara. Ara que estava pensant, dic, quina por, perquè cap dels dos són experts en defensar. I Vanat de punta. Llavors, aviam, coses que jo crec que es podrien fer. Benat, que esperem que no se'n veni. No? Malíssim. Coses que es podrien fer millor que l'altre dia, moltes. Però sobretot jo crec que... Quasi tot. Però escolta'm una cosa, que... O sigui, no... Aviam, es que Mitchell ha dit a la roda de prensa que queremos jugar, o sea, queremos ser los protagonistas del juego con la pelota, no sé qué, no sé cuántos. També ha dit que tenim plantilla per competir al Bilbao i que vamos a ganar. Vale, però podem fer la d'arribar a 3/4 i penjar-li pilotes al Benat? I que hi hagi un rechace i ja està. No fa falta res més, que li arribin pilotes almenys, perquè l'altre dia és que no li arribava cap. Falta arribar a 3/4. No, ja arribem a 3/4. Quan comencem a jugar a handball, que l'altre dia ens comencem sí. a passar i tal, Dic demà, amb A Solís construint, cuidado, ja arribaràs a 3/4. Que la pilota li arribi a un Agi, a Asprilla o a Brian i que la pengin. Punt. Sí, No hi ha més. sí. I que si ho necessites, després puguis treure Estuani i deixis a Benat, treguis al mitja punta i que juguin els dos. I que pengis. Sí, el tema Estuani no juga ni un minut, Bueno, Sembla estrany. Sí, l'altre dia no va jugar. Traiem a Benat i juguem sense punta abans que entri Estuani. Per això, és que al final, el Em futbol que volem fer amb Em sembla Mitchell... molt raro que no tingui ni un minut, El futbol que volem fer amb Mitchell és molt semblant al futbol que fèiem la temporada que vam quedar tercers, etc. Però al final, jugar a futbol, si tu vols jugar-lo bonic i tal, és molt complicat. Però hi ha maneres més fàcils de jugar a futbol quan lo complicat no t'està sortint. Llavors, arribes a 3/4, penges pilotes. Corners, rechaces, segones jugades, merdes d'aquestes, i és ficar la pixa. Ja està, i alguna cosa trauràs, saps? A base d'intentar-ho, alguna merda trauràs. Poder no fas cap gol, poder fas 27 pals. Però quantes vegades hem perdut així contra equips que només juguen això? Moltíssimes.
Però ja està, l'Atlètic de Bilbao tampoc està en el seu millor moment. No, la veritat és que no. De fet, ve de perdre el camp del València. I fa bastants partits que no guanyen, eh? Sí, fa bastants partits que no guanyen. No estan bé, no estan bé. Tampoc. Així que, jo què sé, tio... És que hi ha molts equips que no estan bé d'aquests que juguen a Europa, tal. El Celta mateix també està horrible. I vam empatar nosaltres. La Real Societat porta 2 punts, porta un punt més que nosaltres. L'Atlètic de Madrid està... Sí, perquè va guanyar horrible. Dia, però... Bueno, podria dir diversos més. No, que l'Espanyol va estar a Champions, o sigui, amb això t'ho dic tot. I el Getafe hi era fins ahir. Per això... Vull dir, cuidado. O sigui, aviam, tot apunta a que ens fotran un puto bany. Mira, tot apunta a que... Sí, que et fotran un bany i que divendres tampoc ha d'anar gaire bé la cosa, però bueno. Però si ja et vas amb bones sensacions i treus algú de Bilbao... Però és que enviat, o sigui, pinta molt malament que portem un punt de 15 i tal, però tu guanyes, per exemple, demà, no crec que guanyes, però guanyes demà i guanyes divendres amb 6 punts, tu estàs a 6 punts del 9è. Sí, però ja no em refereixo a això. Demà treus un empat de Bilbao i ja vas a divendres amb... Vale, doncs anem a plantar cara a l'Espanyol, juguem a casa, recuperem Witzel, recuperem Víctor Reis, potser allà si arriba Sigankov, allà si arriba no sé qui, i ja ens ho mirem amb una altra cara. Veurem què fa també demà l'Espanyol, que juga demà amb el València, crec. Sí, crec que sí. També a la mateixa hora veurem també com arriben ells. Venen de perdre... Contra el Madrid, a veure què fan demà. Potser també si ells perden i nosaltres venim una mica amb bones sensacions, podem treure alguna cosa divendres, veurem. Però bueno, de moment anem a per demà a veure què surt. Sí. Llavors, no hem ficat l'àudio de l'Esteve, però bueno, passa res. Esteve... Hòstia, és molt fort que ens en descuidem de l'Esteve. És que hem anat bastant a saco avui. Tema porra. La porra... Posa-la ara amb la porra. No, perquè ja és propera parada. La porra de l'Atleti Girona, patrocinada per Casa Mòdena. Aviam què diguem avui, perquè cada vegada que diguem una porra, després passa el contrari i s'emplena el vídeo de comentaris de, vinga, a mamar-les. I es fan virals, saps? I es fan virals, sí. De l'altre dia no ha encertat ningú, per el que sigui. No ha encertat ningú. Bueno... Vaig començar jo l'altre dia, t'he deixat tota la patata calenta. L'altre dia un nano es va contestar, bueno, ara ficaré sempre el resultat al revés. Podria ser una bona d'esto. Dic, soc del Girona, però ho ficaré sempre al revés, perquè sempre perdem. Vale, jo diria 0-0. Hòstia! Resultado gafas. Ets molt optimista! Resultado gafas, Manolo! Pues jo anava a dir un 2-0 i que perdem. Bueno, és bastant factible, no? El que passa és que si el Levante te'n va quedar 4, l'Atlètic per regla de 3 t'anà de quedar 12. Es quedaria més, però bueno, 2-0 crec que em fem prou i que no facin més sang, saps? És que l'Atlètic, tio, o sigui, jo... Berenguer, Iñaki... Però espera, m'estic imaginant com afronta el partit l'Atlètic i és, vinga, va, que ve el Girona, que van últims, aviam si revertim la situació. Bueno, no, aviam, ells també deuen jugar divendres o dissabte per hora, vull dir, potser es reservaran també jugadors que he vist que faran rotacions, perquè jo en tinc alguna fantasy que he vist que ja faran rotacions al mig del camp i no sé què. Bueno, és que també venen de perdre ells, vull dir, també han de guanyar sí o sí. Sí, però clar, ells poden ficar gent del banquillo i rendiran igual que els titulars. 2-0? 2-0. 2-0 jo dic 0-0. Si perdem ja no em poden dir res, saps? Aviam què passa. Ara és com guanyem. Hòstia, estaria guapíssim. Serem els gafes de Girona. Bueno, sí. La mare de Déu. Demà guanyarem, 2 collons. Pues ja està, participeu a la porra. Marcarà Solís. Doblete. Doblete de Solís. Ja, per fumades de porro. I Benat, ara que me l'he vengut, marcarà demà. No, doblete de Benat i gol de Solís. No, un de Benat i un de Solís. Els dos, bueno. He dit que perdem 2-0, però estic dient 0-2 ara mateix, però no, da igual. Perfecte. Doncs deixeu-nos a la porra els vostres comentaris. El formulari, empleneu-lo. Això, ja no sé ni què dic. Però bueno, també en els comentaris, que això us veig. I ens veiem demà en el postpartit. Vinga, adeu-siau.